Avui a Catalunya ha estat un dia tempestuós, tant en el clima com en la política. Els líders de l'oposició estan indignats perquè diners de la Generalitat poden haver anat a parar a la Crida i el president Pujol no descarta que hagi pogut passar. Els dirigents europeus també estan preocupats. L'atac de dissabte contra 5 petroliers al Golf Pèrsic els ha alarmat i Fernández Ordóñez diu que en parlarà amb els seus col·legues a Brussel·les. I a Catalunya, la modernitat no ha escombrat la tradició. No baixa el nombre de primeres comunions. Pel que fa als esports, el Sabadell lluita fins al darrer moment per mantenir-se a primera. Tot això i més, ara a l'informatiu. Hola, la presumpta desviació de subvencions del Departament de Treball de la Generalitat per finançar accions de la Crida a la Solidaritat ha tingut ressò a la campanya electoral. Ahir a Granollers el president Pujol va acceptar la possibilitat que hi hagués hagut una desviació en el destí dels diners de la Conselleria. Miri, si es donen centenars i milers de subvencions i després hi ha un senyor que fa mal ús de la seva subvenció, això pot passar. Però que avui vegi que el gran problema de la campanya electoral és saber que pot haver hagut algú que els diners que havia rebut per un treball que havia de fer els hagi donat a un altre, doncs el que indica és que aquesta campanya electoral per part de la nostra oposició no hi ha arguments. L'afer dels diners desviats a la Crida per l'Associació Catalana de Vexil·lologia ha estat aprofitat per l'oposició. Què diables passa en aquest país que la Conselleria de Treball, que s'ha de dedicar a afers de treball, que s'ha de dedicar a establir programes per l'ocupació, que s'ha de preocupar fonamentalment del problema social més important que hi ha a Catalunya en aquests moments, que és el problema de l'atur, es dedica a donar subvencions a una associació catalana de vexil·lologia que es dedica a la ciència de l'estudi de les banderes. Altres partits, com Aliança Popular i el CDS, han demanat una explicació del Consell Executiu en un afer que consideren molt greu. Per la seva banda, la Crida a la Solidaritat va confirmar que rebia diners d'aquesta associació. Efectivament, després ho comentarem, l'associació vexil·lològica, com moltes altres entitats han fet, fan i seguirem fent, ha donat diners a la Crida. Sebastià Herrero, vicepresident de l'associació esmentada, afirmà que els diners eren per tornar a un préstec que la Crida els havia fet perquè les subvencions es paguen amb retard. Herrero afirmà igualment que la seva associació viu de subvencions i que els 3 llocs de treball que va subvencionar la Conselleria van ser precisament per a 3 joves militants de la Crida. Els mariners espanyols supervivents del darrer atac de l'Iraq al Golf Pèrsic ja han sortit de la zona en conflicte. A més d'un petrolier espanyol, 4 d'altres països van ser tocats per les bombes iraquianes dissabte al matí. Un portaveu del govern espanyol diu que aquest és un dels episodis de la Guerra del Golf que tindrà més repercussió internacional. Fernández Ordóñez ha condemnat l'atac iraquià d'ahir al Golf Pèrsic contra un petrolier espanyol al Barcelona. El ministre d'Afers Estrangers creu que els seus col·legues de la Comunitat Econòmica Europea tractaran d'aquesta agressió. Yo espero que en la próxima reunión de ministros de Asuntos Exteriores de la Comunidad Europea, desde luego, este es uno de los temas que va a estar en el orden del día. Dissabte, l'aviació de l'Iraq va bombardejar 5 petroliers de diversos països a l'illa iraniana de l'Arak, a l'estret d'Hormuz. De resultes de l'atac van morir 19 persones, una de les quals és un cambrer d'Alacant. Hi ha una vintena de desapareguts. 36 tripulants del petrolier espanyol atacat al Barcelona van poder ser rescatats després d'haver passat una hora a l'aigua. Habían tenido que verse obligados a lanzarse al agua, donde permanecieron por espacio de más de una hora envueltos entre llamas hasta que lograron ser rescatados por un remolcador iraní. 35 d'aquests supervivents ja han estat traslladats fins a Dubai, la capital dels Emirats Àrabs Units. D'aquí a un parell de dies marxaran cap a Espanya quan hagin pogut ser degudament identificats, ja que ho han perdut tot. Un dels supervivents i el cadàver del cambrer alacantí han quedat a la ciutat iraniana de Bandar Abbas. Els primers soldats soviètics que marxaran de l'Afganistan ja han arribat a la capital, Kabul. En aquesta ciutat desfilaran pels carrers abans de marxar cap a Moscou. Avui les tropes soviètiques han començat a retirar-se de l'Afganistan, d'acord amb el que van decidir en una reunió internacional feta a Ginebra ara fa un mes. L'acord no ha estat acceptat per la guerrilla afganesa i per això la retirada dels soviètics ha començat per la ciutat de Jalalabad, al nord-est del país, on la resistència dels guerrilles mujahidins és més forta. Els mujahidins continuen fent accions bèl·liques i les tropes afganeses i les soviètiques han bombardejat durant tot el dia la carretera de Jalalabad a la capital, Kabul, per impedir les concentracions dels rebels al trajecte per on es retiren els soviètics.
Les tropes de Moscou fa gairebé 9 anys que combatien la guerrilla dels mujahidins per consolidar el govern prosoviètic del president Najibullah. A causa d'aquest conflicte, hi ha uns 3 milions d'afganesos exiliats al Pakistan, però no pensen tornar fins que els soviètics s'hagin retirat del tot. Els mujahidins volen que el govern de Najibullah sigui substituït per un altre d'islàmic. Aquests últims dies hi ha hagut diferents atemptats a Irlanda del Nord. Aquest migdia, 2 persones han disparat a l'Ulster contra un bar catòlic al centre de la ciutat i han mort 3 persones i n'han ferides una colla més. Però a més d'aquesta informació, avui al món hi han passat altres coses. A Lima s'han extremat les mesures de seguretat per la visita del papa Joan Pau II. Se sospita que el grup revolucionari Sendero Luminoso ha provocat l'apagada de llum de 3 quarts d'hora que hi ha hagut aquest matí, quan el papa i els fidels eren a la catedral de Lima. A les primeres hores de ser a Lima, el papa ha criticat la teologia de l'alliberament i ha estat rebut pel president peruà, Alan García. Durant la visita al Perú, el papa clausurarà el Congrés Eucarístic Marià que hi han fet. Avui els palestins han fet una vaga general i s'han enfrontat amb l'exèrcit israelià per protestar contra les celebracions que fan avui a Israel, el 40è aniversari de l'Estat i els 21 anys que fa que es va reunificar Jerusalem sota el domini d'Israel. L'alcalde de Jerusalem ha demanat una convivència més gran a la ciutat i ha demanat que els israelians tornin a passejar pel barri àrab. Síria ha anunciat que les seves tropes són a punt per entrar als barris del sud de Beirut, on els xiïtes i els sunites lluiten des de fa 9 dies. Els sirians han mobilitzat 7.000 homes que ahir a la nit es